Vilaseca ha commemorat aquest diumenge la festivitat de Sant Bernat Calbó. Va ser amb el tradicional romiatge a Mas Calbó. A les 12 del migdia es va celebrar la missa en honor al sant, que va comptar amb l'actuació d'exalumnes del Conservatori de Música de Vilaseca. Després, l'esbardançaire Ramon Dolzina va ballar diverses danses catalanes sota l'atenta mirada de desenes d'assistents. Com és habitual, es va habilitar un servei de transport gratuït, una jornada organitzada per la Fundació Privada Bernat Calbó, la parròquia de Sant Esteve i l'Ajuntament.